Corfolk és un grup de cantaires que tenim la voluntat i la intenció, doncs, bàsicament de passar-nos-ho bé. Cantem, també ens acompanyem per un parell de guitarres i l'objectiu principal és passar-nos-ho bé nosaltres i donar peu a que el tipus de música que fem doncs, pugui recuperar-se de l'oblit i al mateix temps també doncs, que les noves generacions coneguin aquesta tipologia de música que fem, que bàsicament és la música folk traduïda al català, bàsicament, de finals dels anys 60, principis dels anys 70. Corfolk som un grup que va néixer, de fet, ens vam conèixer a l'extint cor del centre excursionista, que va durar fins la pandèmia. Amb la pandèmia vam quedar molt poca gent, vam continuar trobant-nos més o menys doncs, en algunes ocasions i a partir d'aquí, aquest nucli de cantaires de l'antic cor del centre excursionista, doncs vam tenir la idea de crear i de tornar-nos a trobar per fer el grup de Corfolk. En aquest moment som 12 persones. Corfolk vàrem començar a trobar-nos al febrer del 2023, ens trobem sempre els dilluns a la tarda-nit, i assagem doncs, el repertori. Tenim 2 repertoris ja en aquest moment, però l'objectiu principal és això, vull dir, trobar-nos cada dilluns, fer l'assaig d'aquests repertoris i d'alguna manera o altra anar preparant alguns dels concerts que hem fet i alguna de les actuacions que ens van sortint o que simplement doncs, ho tenim en cartera per poder fer o per poder-ho donar i tirar endavant. Tot té un origen, una voluntat i una intenció, i jo durant la pandèmia, en aquells llargs dies que tothom doncs, estava expectant de les xarxes i d'aquestes històries que ens venien de fora perquè estaven tancats a dintre, se'm va ocórrer començar primer amb l'ukelele a fer unes cançons que jo feia les lletres i bueno, però hi va haver un moment que quan ja em portava 30 i pico el cervell m'explotava i vaig començar a recuperar cançons de quan jo anava a l'esplai de Can Palet dels anys 70, 60-70, i aquestes cançons també van anar tenint molt èxit. Hi va haver molta gent que me la demanava, que cada dia l'havia de fer. Em sembla que en total, entre les que m'inventava i les que vaig fer de l'època de l'esplai, van arribar quasi a 90, que estan a Instagram. Això em va donar peu a recuperar aquestes cançons. Una vegada recuperades aquestes cançons, quan ens vam començar a trobar amb Corfolk, jo vaig proposar que podríem cantar i recuperar aquestes cançons dels anys 60-70, que de fet eren les cançons de la nostra joventut i eren unes cançons que en certa forma estan bastant oblidades, perquè encara existeixen esplais, encara existeixen caus, però les cançons que ara canten estan renovades. Nosaltres estem cantant les que cantàvem en aquell moment. I d'aquí va sorgir la idea i d'aquí va sorgir també l'actual repertori de Corfolk. Tenim la seu oficial a la Societat Coral Els Amics, al carrer del Pantà. Allà assagem, allà fem cada any com a mínim una actuació de cara doncs, als socis i de cara també a l'entitat, juntament amb Prodis. I les altres trobades doncs, són ocasionals quan ens conviden amb events que tenen relació amb recordança, amb aquesta recuperació d'aquest patrimoni folk que portem tots a dintre i que moltes vegades quan engresques a la gent i comences a cantar s'hi afegeix tothom, perquè molta gent, també és veritat, de la nostra generació o d'algunes generacions anteriors, però no molt joves, doncs també se les saben i els agrada molt de recuperar-les i que les puguem tornar a cantar junts. Quasi bé tots els components de Corfolk hem estat relacionats amb el cant coral i d'alguna manera doncs, també
amb la música compartida, perquè de fet el que fem és compartir la música entre tots i passar-nos-ho bé entre tots i fer-ho també extensiu als altres. Però això, vull dir que venim de Can Coral, ens sabia molt greu doncs, tancar el període del cor del centre excursionista i vam tenir la idea doncs, de que podíem continuar amb aquesta línia i d'aquesta manera. I realment doncs, bueno, ens està resultant com a mínim agradable per nosaltres i cada vegada que ho exposem o que fem algun concert doncs la gent també s'ho passa bé. Bé, en primer lloc, toquem per nosaltres. Toquem per anar millorant també les nostres cants i les nostres cançons. Bueno, ara tenim una persona que més o menys ens dirigeix, que és el Cesc Vallès. Ell també toca la guitarra juntament amb mi i fem una mica de cançons per una generació que és la nostra i potser a l'entorn pel davant i pel darrere de la nostra, i que el reconèixer aquestes cançons, el poder-les cantar, el veure que algú les està recuperant d'alguna manera, cosa que no passava a Terrassa, no hi ha cap grup que es dediqui doncs, a recuperar cançons d'aquestes, que de fet són el folk català o el que ve del folk americà, traduït en català, Xesco Boix, Pete Seeger, tota aquesta Joan Baez, totes aquestes cançons d'aquelles èpoques que es cantaven i que les tenim tots a la memòria, perquè el tema és que no les hem tingut de burxar massa. Quan s'ha proposat alguna cançó, quasi bé tothom la sabia o l'havia cantat. El tema és que després és difícil que ens posem d'acord perquè un la cantava d'una manera, l'altre cantava d'una altra, i hem de buscar un punt mig per poder-la cantar tots de la mateixa manera. Amb tot aquest repertori de cor folk, amb aquestes cançons, amb aquesta voluntat participativa també de la gent que ve a escoltar-nos, doncs ens agradaria molt i a més pràcticament doncs, us trobarem a faltar si no veniu, el darrer cap de setmana de novembre, a les 12 del migdia, aquí a la Biblioteca Central de Terrassa. Ens ho passarem bé, cantarem, gaudirem de molts records que tots tenim a l'interior i que fins que no els exterioritzem doncs no ens n'adonem que ens tornen aquestes cançons sense haver de buscar-les gaire, i ens ho passarem molt bé tots plegats aquí el darrer cap de setmana, el 29 de novembre, el dissabte, a les 12 del migdia aquí a la Biblioteca Central.